iniciem la temporada preguntant-nos què és l'art. És una reacció subversiva que d'alguna manera qüestiona els codis de la nostra societat. Si hi ha en aquest món binari quelcom que pot qüestionar el sí o el no, o el blanc o el negre, precisament és l'art, que se situa sempre en la frontera dels grisos, dels matisos. És l'artista, precisament, aquell que posa la mirada en un racó, en un lloc on la societat no hi arriba amb la seva mirada. I, per tant, aquesta és l'oportunitat que té l'òpera d'actualitzar, a partir de la mirada dels artistes, tot allò que connecta amb el món d'avui, de l'individu, però també de la societat. D'alguna manera estem pensant en incorporar l'òpera amb el mateix esperit que tenia la Florència del 1600 amb l'entorn de Monteverdi. D'alguna manera és l'oportunitat que té l'òpera d'actualitzar-se i de combinar amb el món del present. En el context d'una nova il·lustració en què estem davant, sotmesos permanentment davant de les preguntes, el Liceu es proposa com una màquina, com una fàbrica d'idear múltiples preguntes, on sigui l'espectador qui completi, qui respongui. En definitiva, el Liceu és una temporada, però també una invitació a gaudir, a pensar, però també a créixer. Si el Liceu és una acadèmia de les emocions i de les passions humanes, aquesta temporada tenim un fil conductor. Aquesta és una de les grans novetats de la temporada d'enguany. Aquesta idea que ens ajuda a formar un subjecte, un fil conductor, però també tenir un format discursiu. Aquest terme, aquest subjecte, és l'obsessió. Aquesta idea predeterminada, una imatge fixa amb un dels personatges o un conjunt de personatges que hi ha en els títols. Però això conquereix l'òpera, la dansa, el món simfònic, activitats paral·leles, etc. Així tindrem una sèrie de persones que ens faran d'altaveus al llarg de la temporada. Tindrem el psicòleg, el Luis Rojas Marcos. Tindrem tres artistes plàstiques, la Luis Bourgeois, la Laia Abril i la Shiharu Shiota. Tindrem també un poeta resident, que és el Joan Margarit, i un filòsof, el Nucho Ordine. Mirant d'entrar una mica en el que és la temporada, mirarem com, d'alguna manera, es vinculen els títols que tenim sobre l'escenari en relació als problemes de la societat actual. Comencem amb un Don Giovanni, que és mite fundacional d'Europa, al costat del Faust, del Don Quixot. Tenim aquesta òpera, no? El Don Giovanni de Mozart, un títol en què presenta aquest gran col·leccionista de mans, aquest seductor compulsiu, d'altra banda. Resulta una mica impossible no posar-se les ulleres de denúncia en ple moviment del Me Too, en què, d'alguna manera, com a societat, podem denunciar i fins i tot expulsar aquests personatges que representen el pitjor d'aquests col·leccionistes devoradors del sexe. El següent títol que tindrem a la temporada és La Traviata. Aquesta òpera meravellosa, un dels títols més estimats de tot el repertori. Basat en La dama de les camèlies, el que presenta aquí és aquest amor, entreteniment inicial entre un aristòcrata i una cortesana, en què la societat aplaudeix, però això es converteix en un amor de veritat, on la societat que és opressiva l'expulsa. Aquí, d'alguna manera, volem destacar aquesta invisibilitat de la prostitució, d'alguna manera, com un model encara vigent a la societat actual que hauríem de denunciar d'alguna manera. En comptes de Hoffmann, aquesta darrera òpera de Jacques Offenbach, expliquem la impossibilitat de tres amors. Un poeta enamorat d'una nina, d'una cruel Julieta i d'una malalta Antònia. Aquesta triple història d'una obsessió d'un poeta que al final només trobarà el consol amb la creació. És la història de la impossibilitat de ser feliç, però també del rebuig social i del què diran. Amb Lessons in Love and Violence de George Benjamin,
tindrem un dels moments més importants de la temporada. Ens connecta amb el ric passat del Gran Teatre del Liceu en presentar grans estrenes. Això representa que és l'estrena espanyola d'aquest títol, un títol del 2017. Aquesta és la història d'un rei amb la seva família que s'enamora dels seus ministres. I, per tant, hi ha aquí una relació gay amb un context familiar. Com això altera la vida familiar, però també la política, amb conseqüències fatals. Un context d'una història medieval dintre d'un apartament de Nova York. Una mena de Game of Thrones, perquè us pugueu imaginar el context. Realment, visualment, és molt, molt impactant i revela, d'alguna manera, la impossibilitat d'aquest rei que es troba sol, de la impossibilitat de recomençar. Una de les preocupacions més grans de la nostra societat és realment la violència domèstica. I què és Otello, si no aquesta història de violència interna del qual ningú coneix? Aquest Otello, que és el gran heroi, acabarà esdevenint l'antiheroi, acaba matant a la seva estimadíssima Desdemona per un problema de poder, traïció i gelosia. En aquest context del Black Lives Matter, en què també el personatge ha estat obligat en diferents teatres a maquillar-se, nosaltres revelem, posem el focus sobre aquesta consideració en què el tema racial també és important cuidar dintre d'un teatre del món. Amb Tannhäuser de Richard Wagner trobem un artista absolutament torturat, enfront d'una cruïlla. Ha de prendre una decisió entre el vici o la virtut. Aquest vici que són la bacanal, les orgies que ja té el Venusberg, enfront de Roma i l'espiritualitat. Robert Carson situa aquest personatge absolutament abrumat en aquesta presència cruïlla amb una estètica molt, molt moderna. Arribem a un dels títols més estimats de la temporada, La Bohème. La Bohème és un clàssic dels clàssics, aquesta història universal de dos amants, Mimi i Rodolfo, en aquest context de màxima pobresa, on els seus somnis es trenquen fruit de la malaltia. D'alguna manera, estem situant-se al Covid, el Covid-19, que ha trencat els somnis de tanta gent. D'alguna manera, és aquesta mirada de l'òpera envers la malaltia i aquestes expectatives generades. Amb Lucia di Lammermoor de Gaetano Donizetti trobem aquella òpera que és el paradigma, la quintessència del romanticisme dintre de la pròpia música. És aquesta història d'una flor, una flor que somia amb la seva felicitat, però una societat que l'oprimeix molt, l'obliga a casar-se amb el poder, amb allò que ella no estima. En la cruïlla ella ha de triar, finalment, la felicitat esdevé tragèdia. Ella al final opta per el camí més difícil, finalment, opta pel suïcidi. En el capítol de la dansa tenim una temporada de tres títols. El primer serà Onyegin, amb música de Tchaikovsky, presentat pel Boris Eichmann, que ja va presentar aquí Anna Karenina. Aquesta història universal de dos personatges que s'estimen, però no en el mateix temps, i per tant mai s'acabarà d'entrar a trobar. Després tindrem El llac dels cignes, el clàssic dels clàssics, amb Tutu, amb la coreografia original de Marius Petipa, que va fer per Sant Petersburg, l'original que va estrenar Tchaikovsky, en definitiva. I finalment tindrem Solstice, presentat per la companyia de Blanca Lee, aquesta denúncia d'aquest moviment verd, diguem, capitanejat per la Greta Thunberg, aquesta denúncia a partir del subtil gest del moviment acrobàtic, també per qüestionar què estem fent del nostre planeta. Ja ho veieu, el Liceu no està adormit. És aquest espai de convivència i d'experiència, que en aquest cas i en aquesta temporada aporta moltes novetats molt il·lusionants per tots nosaltres. D'alguna manera, tot juntant l'òpera amb les arts i amb el món d'avui i l'actualitat, el nostre present, els nostres problemes, aconseguirem que sigui una promesa de futur, de gaudi i de creixement. Us esperem.